Tu tira dos rectas pis baix, intenta arribar a l'asfalt. Que llavors, en comptes d'agafar lo del... lo del bar, tombarem a l'esquerra, i a l'esquerra ja és navegant, i llavors és més ample, i si es queda sense gasolina podem estirar. Vale? Ara no baixarem per allà, per la torre. Fem pis baix a tot. Quedan unos 30 o 40 kilómetros.